Aquesta és l'habitació que creiem que sí realment feia les funcions d'habitació. Per dos motius concrets. La primera és que dona a cara sud, és l'única que dona a cara sud, per aprofitar l'escalfor i la llum del sol. I segona, per la llar de foc. Al segle XIV no s'entenia una habitació on hi hagués un llit que no hi hagués un lloc per escalfar-lo, i menys aquestes zones. Va? Llavors, tot el que hem vist fins ara, hi havia llits però no eren habitacions. Però en aquesta feia la funció d'habitació. D'altra banda, poden veure que els sostres són molt alts, no sé si algú s'ho ha preguntat, com pot ser que els sostres siguin tan alts, si quasi bé no hi havia calefacció, doncs precisament per això. Per què? Hi havia focs, i si algú es posava a dormir i hi havia un rebufament de fums, per vents, per pluja, per el que fos, el fum que feia se n'anava amunt i no intoxicava les persones que dormien. Llavors, entenem que aquí, poden veure aquest dintell, el marc, i aquest d'aquí són pràcticament iguals, creiem que aquí hi havia un passadís que seguia exactament igual com el que heu fet fins ara, però a la banda de les habitacions. Aquí podem veure una quedadora de les originals, és a dir, aquí es feien les necessitats a l'antic i després al riu, i ara hi ha una curiositat.